Per què està a punt d'explotar-me el cervell? Perquè jo us estic parlant a través d'una càmera, però jo sé que el que a vosaltres us arriba una miqueta més tard, perquè a més ho estic veient en una tele gegant aquí. Bueno, total, que tinc un cacau de estic a punt de trencar el continu espai-temps en mi mateixa i estic pensant que si em faig un petó no naixeré, imagineu, en aquestes estic, que soy una friki. Bueno, se m'ha ficat alguna cosa a l'ull, la típica excusa. Primer caset i després la... És que Laia, s'ho ha preguntat que què és un caset doble. Un doble caset. I el Prugat de Hanna li ha dit, els dobles són dos. Clar, perdoneu, això és el que tenen els directes. Jo he donat per fet que tothom entenia el que jo volia dir doble caset. És com dir doble CD, doble DVD o doble con queso, no? Què m'ha regalat el Barro? Mira, friquis, m'ha regalat això, una tassa de Star Wars amb el braç en relleu i és Han Solo. Va ser molt divertit perquè em diu un dia, puc explicar l'anècdota, està amb el mòbil i em diu, quin és el teu personatge preferit de Star Wars? I dic, la princesa Leia. I fa, un altre. I li dic, la Rei. Un altre. I li dic, encara te'n vaig dir una tercera, Yoda. oi? El Yoda. I diu, vale, dels tres que et diré, quin és el teu personatge preferit? I em va dir Han Solo, Chewbacca i 3PO. Bueno, ja les col·leccionarem totes. Val, una cosa que també us volia explicar és que com que al Petit Príncep li agrada viatjar, com veieu en aquesta foto, jo tinc un petit príncep que me l'emporto de viatge sempre que viatjo en alguna part del món i... Què diu aquí? Una tassa de Chihuahua amb pèls. Amb pèls, en 3D de veritat, a més, amb pèls, que quan te l'estàs bevent... Exacte, Sílvia, no havia ninguna. Boníssim. Doncs res, aquest és el Petit Príncep que viatja amb nosaltres. La foto que veieu és de quan vam estar a Girona, la nostra primera escapadeta ja com a parella oficial, amb el Barro, amb l'Òscar, i va estar allà el Petit Príncep amb nosaltres, a Girona. Què més m'ha regalat el Barro? M'ha regalat això, que és un kit de primeros auxilios. És un kit de primeros auxilios que dice, hoy cumples uno más y lo sabes. I a dintre hi ha tot això, que és superimportant, especialment això, que són los algodonelos suaves del laboratorio Mis Pupitas, cura sana, culito de rana, si no se cura hoy, se curará mañana. Què més té? Les meves pastilles preferides. Aquestes són les meves pastilles preferides. Melasudina con pasodetol, 48 comprimidos, del laboratorio del doctor Refanfinfla. ¿Aún sigues contando tus años? No calcules la vida por años. Reinicia tu sistema y empieza a sumar por momentos inolvidables. Sin receta. Dosis libre a tutiplén. Y como esta, unas cuantas más. Per exemple, unas pastillas molt especials que es diuen que le den forte. Indicado en casos de curropatía, parejitis, etc. ¿Sufres demasiada presión? ¿Humo por las orejas? Si notas que te calientas, no pierdas el control. Aplica la inyección XXL y empieza a pasar de todo. Las bolitas son masticables y son para introducir en la jeringuilla. Friquis, una cosa que us encantarà. Hi ha un líquid que no l'hem deixat en líquid perquè tenia forma de Burman Flash, que no sé si sabeu què és, però és com un gelat que va... Bé, és igual, ho busqueu al Google, cony, que ja sou grans. I el Burman Flash l'hem posat al congelador, però s'omple, si fos líquid, s'omplien aquests 3 vials d'aquí, i aquests 3 vials és Draculina A positivo. Son 3 dosis de plasma antizombie de RH positivo, hecha en la Blood Bank of Transylvania. ¿Estás abatido? ¿Sientes que ya te pesan los años? No lo dudes, necesitas una transfusión antizombie. Y eso, para hacerse transfusiones de Draculina. Total,
tot de coses super friquis, perquè, bé, és el que hi ha.